Vendredi 29 février à Perpignan, la foule commence à arriver sérieusement au parc des expositions. On est actuellement dehors avec le public, tout le monde arrive avec le sourire aux lèvres, tranquillement. Le service d'ordre gère au cordeau les flux de population. Rien à signaler de spécial, si ce n'est voilà, des sourires, de la bonne humeur, de la détente, des gens qui arrivent tranquillement. Essentiellement forcément de Catalogne. On va essayer d'aller en rencontrer quelques-uns, voir ce qui les motive, pourquoi ils sont là aujourd'hui. Pour aider à l'indépendance de notre pays, oui. Pour supporter le président Puigdemont, Anthony Comín et Clara Ponsatí. D'accord, vous arrivez d'où? Maintenant de Charrette, on a fait nuit là-bas. D'accord. Pour pouvoir entrer facilement ici. D'accord, et sinon vous habitez où en Catalogne? Nous habitons à Mataró. D'accord. Et quel est le sentiment aujourd'hui avec l'idée de retrouver plus de monde? Vous êtes heureuse, inquiète? Nous sommes très heureux et aussi très fâchés parce qu'il ne peut pas entrer dans notre pays. D'accord. Et est-ce que vous avez suivi depuis 2 ans, comment vous suivez cette actualité? Vous restez mobilisé? Oui, bien sûr, on attend toutes les manifestations, toutes les démonstrations et on suit les nouvelles. D'accord. Avec intérêt. Okay. Ouais. Oui, nous sommes de la Catalogne, nous sommes venus de Mollet del Vallès et de Cardedeu. Et nous avons sorti ce matin de notre maison et sommes arrivés ici parce que nous voulons que les pays où nous habitons comprennent que nous seulement voulons à voter pour savoir si les gens qui vivent à la Catalogne veulent être en république ou non. D'accord. Ça a été difficile de venir jusqu'à Perpignan depuis la Catalogne. Il y avait des contrôles, c'était compliqué. Non, il y a un problème à la sortie d'Espagne avec la gendarmerie espagnole. Et après, un peu plus de 7 ou 8 kilomètres avec la gendarmerie française. D'accord. Oui, mais après, nous, quand nous sommes arrivés ici, très bien. Et aujourd'hui, c'est un grand jour? C'est un grand jour pour tout le monde qui est ici. Qu'est-ce que vous attendez de ce meeting? J'attends qu'on écoute à tout ce monde qui est ici. Le convoi officiel arrive, forcément les applaudissements se renforcent. On va essayer de se fondre dans la foule. Le convoi de voitures officielles est là. Les bénévoles demandent aux gens de partir, d'éviter les attroupements. Quelques irréductibles restent. La foule se masse le long des grillages. Salue le président qui doit sortir de sa voiture. Il est presque une heure, le show n'a toujours pas commencé. Une petite vidéo fait patienter la volonté del poble no es pugui ofegar mai més en nom de cap article de cap constitució, vingut de temps molt foscos. El Consell per la República és la primera pedra d'un nou estat independent d'Europa, Catalunya. Alors que les bus restent coincés à la frontière, les chiffres de fréquentation battent déjà tous les records. Les organisateurs annoncent jusqu'à 150 000 personnes. Quantes gens sont ici? Fais ma poste! 50 000? 60 000? 70 000? 80 000? 90 000? 100 000? 150 000! Jordi Sánchez, presó de Lledoners. Les prisonniers politiques ont envoyé chacun un message. Il vient d'être lu en début de meeting. Bon, Clara Ponsatí est la première personnalité à prendre la parole.
On écoute un extrait de son discours. Bon dia, catalans del nord i del sud, que avui sou aquí, a Perpinyà. Bon dia als que veniu de les illes i del País Valencià. Bon dia a totes les preses i represaliades. Us repetim una vegada més. I el vostre coratge ens portarà a la independència. Per què de la gent? Independència! Tenim molta feina! Tenim molta feina! Si quan nosaltres tornem a casa, Catalunya encara no fos independent, haurem tornat, però no serem lliures. Som a l'exili pel que va... No som a l'exili. No som a l'exili pel que vam fer o pel que diuen que vam fer. Som a l'exili perquè som independentistes. Mentre hi hagi independentistes, hi haurà repressió, exili i presó. Ha passat sempre. Catalans, bon dia. Gérard Jacquet vient de monter sur scène. Fa 360 anys, la Lioli per nosaltres de Catalunya Nord és una mena d'estaca, no? Una estaqueta. Joan Pau Giner, la Lioli. I si us ve de gust de cantar la tornada, cap problema, és molt fàcil. Amb un poc de paciència, amb un poc de voluntat, un poc de demagogia i un poc de pebre picat, amb un poc de fantasia, amb la força d'un ramat, muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà. Amb el que sabem d'escola i amb el que sent descuidat, amb els somnis de bressola i amb la puta realitat, amb un cop de Coca-Cola, amb prou ciment armat, muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà. Amb guitarres matineres per un cant recuperat, amb idees camineres i espectacles de mercat, amb vaixillaments i costelles intel·lectuals pesats. Muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà. Caparrutxos per la sang i garrotes pels obriers, tant de contes despassats i que encara es porten bé, amb el sap que sempre guanya i el diumenge a fer el tercer. Muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà. Amb el vi que sabem pas i cançons que venen bé, amb atrapats desgraciats i jocs que valen per re, una cultura pel cap i els peus i del barber. Muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà. Eleccions de quan en quan, torna mai que l'han a votar. Comencem d'encer a faig, que no us fa representar. El Far Noel ben pas damunt, que d'on l'hem de fer muntar. Tots muntarà, muntarà, l'Anyoli, l'Anyoli, muntarà, muntarà, l'Anyoli, muntarà.
comptarà, banyoli, banyoli, comptarà, comptarà, banyoli, comptarà. Suivent Tommy Comines et Karl Puigdemont. On écoute leur discours en intégralité. Hola! Hola, Catalunya! Estem emocionats. Molt. Hem vist, després de 2 anys, el nostre mar i la nostra llum. I va molt fons, això. Escolteu, fa l'última vegada que ens vam veure molts de vosaltres, així cara a cara, segur que molts de vosaltres hi éreu, va ser fa 2 anys i escaig, el desembre del 2017, a Brussel·les. Érem molts, però no érem tants. I estàvem junts, però no estàvem tan a prop de casa nostra, de les nostres cases. I sobretot no estàvem a Catalunya i aquesta vegada sí! I aquella vegada, si us recordeu, vaig enviar 3 missatges a 3 interlocutors. El primer missatge li vaig enviar al govern espanyol, al govern d'Espanya. Bàsicament, li vaig dir franquista, perquè el seu comportament va ser franquista. Quin 155 acabava d'aplicar aquell govern espanyol? El que defensava Manuel Fraga, recent sortit de la dictadura. Van aplicar la versió del 155 que Fraga havia defensat davant de les Corts Constituents i que aquestes havien rebutjat per abrumadora majoria. I avui, 40 anys després, aquesta versió del 155, la versió franquista del 155, va comptar amb el suport del PSOE i del Tribunal Constitucional. L'any 77 Fraga va perdre, però 40 anys després, a la tardor del 2017, va guanyar la partida. Per això estem aquí, perquè no volem saber res d'un estat que en comptes d'avançar cap a la democràcia, que en comptes d'avançar cap a l'estat de dret, que en comptes d'avançar cap al que és els valors europeus, en 40 anys només ha estat capaç d'anar enrere, com els crancs. I al govern espanyol encara li vaig dir una altra cosa fa 2 anys. Li vaig dir que tenia por dels jutges belgues. I avui torno a dirigir el govern espanyol, que vull pensar que no és franquista. I li pregunto, al govern espanyol li pregunto, què tal els jutges belgues? Què tal? Què tal els jutges alemanys? Com ho portem? I els escocesos? Què tal els jutges del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de Luxemburg? Què tal? Què tal els juristes del grup de detencions arbitràries de Nacions Unides? Què tal, el govern d'Espanya? Els escoltaràs? Perquè aquests jutges demostren una vegada i una altra que Espanya avui no és un estat de dret normal, que Espanya no respecta els drets civils ni els drets polítics més elementals i, per tant, no és avui una democràcia plena. No ho és. Vaig adreçar també un missatge a les institucions europees. I els hi vaig dir, aquest cop ho vaig fer en francès, estava a Brussel·les, avui farem català. Els hi vaig dir, Europa, t'estàs jugant l'ànima en el conflicte de Catalunya. T'estàs jugant l'ànima, perquè aquest conflicte va sobretot de democràcia. És un conflicte entre un estat autoritari i una societat pacífica i democràtica, que vol decidir democràticament el seu futur. D'això va el conflicte de Catalunya.
i l'Europa actual, la Unió Europea va néixer per salvar la democràcia i per assegurar que els totalitarismes no tornarien a imperar mai més sobre el sol europeu. I per això, és per això que el conflicte de Catalunya és clau pel futur d'Europa. I això és el que moltes vegades a Europa no entenien, o fins i tot no sabien. Ells es van creure en la nostra transició, es van pensar que havíem fet una democràcia europea normal, i ara, dos anys després d'aquell dia que li vam dir a Europa això a través d'un escenari, a més de dir-ho a través d'un escenari, som eurodiputats! I els hi podem dir cara a cara, d'un en un, al representant del poble europeu. I a fer com estem fent, cada dia, cada hora, diputats de tots els colors i de tots els països, i escolten molt atentament. I estan entenent que el conflicte català no és un problema de Catalunya i que no és només un problema per a Espanya. Estan entenent que el conflicte català, estan començant a entendre que el conflicte català és un greu problema per a Europa, igual que ho és Hongria i que ho és Polònia. I en aquests dos casos, la Unió Europea ho ha reconegut i està actuant. I aquest és un dels camins, també, que ens portarà a la victòria. Finalment, vaig adreçar un tercer missatge, i aquell missatge era per vosaltres, per tots vosaltres. I us deia, si ara ens féssim enrere, era el desembre del 2017, us deia, si ara ens féssim enrere, si ara ens aturem, si ara abandonem la lluita pacífica i democràtica que ens ha dut fins aquí, que mai ens havia permès arribar tan lluny, si ens aturem, us deia, llavors, tots aquests sacrificis personals, sacrificis col·lectius, de què hauran servit? I no us heu aturat, i tant que no us heu aturat, i no heu abandonat, i tant que no. Aquesta n'és la prova. No heu defallit. Aquí esteu. No es veu el final. No veig el final de tants com sou. Aquí estem. I l'estat espanyol mai ha hagut de sentir la nostra veu de tan a prop. L'estan sentint ara mateix. L'estan sentint perquè nosaltres tampoc ens hem rendit. Els de l'exili, els presos, aquí ningú s'ha rendit. És més, és el contrari. Després de dos anys d'exili i de presó, encara som més forts i encara som més valents, creieu-me, ho dic pels companys, no ho dic per mi, ho dic pels companys, més forts i les companyes i més valents que fa dos anys. I per això, sí, és veritat, volem ser nosaltres un motiu d'esperança. Els exiliats volem ser un motiu d'esperança per tots vosaltres, perquè, ho ha dit molt bé la consellera Ponsatí, l'estimada Clara, vosaltres sou la nostra esperança i nosaltres volem ser la vostra. Escolteu, aquí estem per fer una cosa molt senzilla, que és defensar el nostre dret a l'autodeterminació. Un dret que ja està exercit. Ja el vam exercir. L'1 d'octubre aquest dret va quedar exercit per sempre més, fins que decidim el contrari. I de quina manera el vam exercir? És un dret que vosaltres, amb els vostres propis cossos, pacíficament, veu salvar aquell dia. I ara lluitem perquè aquest dret i el mandat que se'n deriva, que ja ha estat exercit, sigui respectat. Però, un últim missatge, me l'heu sentit moltes vegades i no volia marxar sense dir-lo, perquè crec que hem de dir les veritats més boniques, les més emocionants, però també hem de dir les veritats més incòmodes. Si no, no guanyarem. Ens hem de dir totes les veritats. I us dic que el respecte d'aquest dret, per desgràcia, no el guanyarem només a les urnes, que també l'hem de guanyar a les urnes. Però no el podem guanyar
només a les urnes. Ja hem vist com actua l'estat espanyol. No el guanyarem només anant a votar, que ho hem de fer sempre. No el guanyarem sent molts més, que hem de ser molts més. Però no el guanyarem només fent això. Haurem de fer més coses. Pacíficament. Democràticament. Però haurem de fer més coses. Per guanyar del tot caldran més accions, més compromisos i més sacrificis, sempre des de la lluita democràtica, sempre des de la lluita no violenta, per descomptat, sempre pacíficament. I tot això s'ha de fer bé. I tot això s'ha de preparar. Preparem-nos. No s'improvisa. No es fan tres dies. Necessitem unes condicions perquè aquesta confrontació surti bé. Creem aquestes condicions. I per tant, acabo amb això. Assumim si de veritat volem ser lliures, hem d'assumir el preu de la nostra llibertat. Però si alguna causa, ho he dit en alguna altra ocasió, si alguna causa mereix tots els sacrificis que hem hagut de fer, si alguna causa mereix els sacrificis que esperem que siguin els mínims imprescindibles que haurem de fer, aquesta és la causa de la llibertat. I ho va dir el president Companys fa molts anys, i avui torna a ser cert. La causa de la llibertat i la causa de Catalunya avui són una sola i mateixa causa. Visca Catalunya! Visca la llibertat! I com diu la cançó, que els déus us guardin el camí. Una abraçada! Però també encanta la Generalitat i president del Consell de la República, el molt honorable Carles Puigdemont. Gràcies, amics i amigues. Gràcies, gràcies, catalanes i catalans. Moltíssimes gràcies. Sense fraternitat no hi ha llibertat. La llibertat és fraternitat. I avui, vosaltres aquí, i milers de persones encallades a les carreteres, per motius que tots sabem, en sou una mostra del poder de la fraternitat, del poder de la germanor. A vosaltres i a ells, que alguns han de tornar injustament cap a casa perquè no poden creuar la frontera, us volem donar les gràcies infinites per aquest acte de fraternitat entre tots els ciutadans i ciutadanes del món que busquen llibertat. Sou un exemple a seguir. Gràcies per arribar fins aquí, els que fem possible aquest acte, la gent de la Catalunya Nord, els companys electes de la Catalunya Nord, que aquí tenim una representació que ens han defensat sempre. Gràcies. A tota la gent de la Catalunya Nord us devem aquest enorme agraïment, aquesta devolució del que heu fet. A tots els catalans i catalanes que són víctimes de la repressió per lluitar en favor de la democràcia, des de l'Oriol Junqueras fins a en Josep Valtònic. Des de la gent que es manifesta pacíficament a la Meridiana fins a la gent que ha passat injustament dies de presó. A tots ells també els devem aquesta fraternitat i aquesta generositat. També tots aquells pobles germans que lluiten per la seva llibertat, pobles que coneixem bé, que estimem molt. Aquí hi ha una representació d'Euskal Herria. Pobles que sempre estan al nostre costat, que saben que també nosaltres som al seu costat.
i a tota aquella gent que són víctimes dels abusos, dels poders, que no tenen límits, que tenen una gran voracitat en el seu afany de reduir els drets, que avui no tenen la possibilitat d'alçar la veu perquè són a la presó, com els joves d'Altsasu. Oh, deixeu-m'ho dir avui aquí, perquè avui hem de dir-ho tots. Hi ha una persona que va fer molt per Catalunya i que avui està fent front a un inefable i infame procés d'extradició, el Julian Assange, que ens ha ajudat i que és una veu per la llibertat d'expressió arreu del món i que avui mereix que avui tots diguem que, sisplau, no extraditin a Julian Assange, que és una vergonya. Ells en són testimonis, oi tant Lluís, oi tots els testimonis que han posat veu en aquests vídeos que ens han portat la veu de les víctimes de la repressió. Sabem que la llibertat, la independència política, no és un objectiu fàcil. És que no ho ha estat mai, ni ho hem dit mai, i ho hem sabut sempre. I el valor que té que ens hàgim decidit a ser independents és que érem conscients d'aquestes dificultats i que tanmateix hem vist que per generositat amb les generacions futures havíem de passar per aquestes grans dificultats que posessin en perill la nostra llibertat. I ho sabíem, perquè portem escrita a la pell, tots vosaltres, tots nosaltres, portem escrita a la pell les persecucions que han patit una generació rere l'altra de catalans. I per això avui som aquí, dempeus, no agenollats, amb la vostra voluntat i la nostra voluntat ferma de llibertat, que no és només una esperança, que ho és, sinó que és un esperit, i és més que això, és un compromís de lluita insubornable a la defensa d'una forma de vida col·lectiva, la que hem triat de viure, que és allò que fan els pobles que volen viure el seu futur en llibertat, decidir ells mateixos quina mena de societat i quina mena de vida en comú volem decidir per tots nosaltres. Una forma que portem al cor, però que hem anat cultivant a través de les generacions. Com a poble que vol fermament ser lliure i que s'ha posat a caminar des de fa anys, ho sabem i sobretot ho saben, ja no ens aturarem. Ja no ens aturarem i ja no ens aturaran. Per tant, hem d'esperar temps millors, perquè els temps millors ja els tenim aquí. I són entre vosaltres, i són amb tanta gent que ara mateix està fent el camí de retorn cap a les Terres de l'Ebre, que hauria volgut venir aquí, o és a la gent que és a la presó, o és a la gent que d'aquí pocs dies haurà d'anar segurament a declarar davant d'un d'aquests jutges que s'han posat a la cua de voluntaris per aplicar aquell a por ellos que algun dia els hi va ordenar el rei d'Espanya. Catalanes i catalans, l'objectiu de la República Catalana Independent és avui, i ho sabem i per això no ens deixen votar, un anhel majoritari dintre la societat catalana. Perquè sabem, i aquest és el seu fracàs, sabem que és l'única garantia, una República Catalana Independent, és l'única garantia, i ho sabem, perquè ja portem més de 40 anys d'aquesta experiència, que pugui posar fi, d'una vegada per totes, a un règim monàrquic que és hereu directe del franquisme, un règim injust que té al·lèrgia a la catalanitat. Hi havia altres maneres de fer-ho possible, és cert, i deixem-ho que faci un homenatge a tota aquella generació de polítics d'un signe i d'un altre que durant aquests 40 anys ho han intentat perquè ho havien de fer. Havia estat possible fer-ho, però justament molts d'aquests polítics que són testimonis d'haver-ho intentat avui ens poden parlar en primera persona de que aquest és un camí a xorc, que l'estat espanyol només escolta i només entén la veu d'un poble mobilitzat i per tant hem d'estar en estat de mobilització permanent. Sí senyor. I sabem tanmateix que aquest és un altre vector essencial de la República, que la República l'hem de construir entre tots. Deixeu-m'ho repetir,
no hi sobra ningú. I no fem que hi sobri ningú. I no deixeu que ningú digui que hi sobra algú. A la República Catalana no hi sobra absolutament ningú. Tots els camins que ens portin a la República, tots, siguin els nostres o siguin els aliens, tots que ens portin a la República, tots els camins que ens convenen. I aquí acabem tots. Tots, sense excepció. És més, els necessitem, us necessitem a tots. Això és el que garanteix el futur d'un poble. Perquè els pobles són futur, no és el present. El present és molt egoista, el podríem gaudir tots d'una altra manera, fins i tot més còmode. Però el futur d'un poble és veritablement el que ens mobilitza i el que justifica que avui siguem aquí i que ens precedeixin 2 anys i més de 3 mesos d'exili esperant. No sabíem quan arribaria, però sabíem que si aguantàvem la posició, esperàvem arribar a un moment com aquest en què poguéssim trepitjar com a persones lliures terra catalana. Per això el Consell per la República va néixer. Va néixer per donar-vos un mot d'ordre, donar-nos tots plegats un mot d'ordre, per preparar-nos per guanyar la llibertat. Aquesta conquesta difícil de la llibertat no es fa sense preparació. S'ha de fer amb una gran preparació. Per tant, catalanes i catalans, preparem-nos i ajudem a preparar qui sigui. Preparem-nos fort perquè tenim molta feina al davant i no la podem ajornar. Ens hem de preparar coordinant les nostres accions. N'hi ha moltes i totes són bones. Ens hem de coordinar millor. Ens hem de preparar organitzant-nos arreu del territori amb una xarxa territorial que efectivament controli el territori. Ens hem de preparar combatent la repressió de l'Estat a partir d'aquesta xarxa cívica, pacífica, democràtica, a l'entorn dels Consells Locals per la República. Ens hem de preparar rebutjant el règim monàrquic nascut del franquisme i ens hem de preparar rebutjant els negocis abusius d'aquest estat repressor. Hem preparat i hem guanyat un referèndum. Ja ho hem fet, això. Ja sabeu on ens porta la preparació i la feina coordinada i la unitat a guanyar. Vam preparar un referèndum i el vam guanyar. I el vam guanyar perquè el vam preparar. Per tant, totes les victòries futures només es poden aconseguir si fem cas d'aquest mot d'ordre que ens hem de donar entre tots. Preparem-nos. Preparem-nos perquè tenim feina i la volem fer. Ara hem de preparar amb la mateixa fermesa i convicció, doncs, amb què vam fer el referèndum i el vam guanyar, la lluita definitiva. Superant errors i vencent dubtes i febleses. Fem xarxa. Fem xarxa de Consells per la República que vagin creant les condicions per viure la llibertat que ens mereixem i que ens hem anat guanyant, no sense sacrificis i sense dolors. Preparem-nos per plantar cara contra l'abús i la injustícia. És el que tenim per davant aquests propers temps. I qui potser ens ho podria explicar gairebé amb l'autoritat moral del temps i de la història, però també del testimoni directe, és en Rovira i Virgili. L'Antoni Rovira i Virgili, que va passar per aquesta ciutat també, escapant del feixisme, guanyador de la Guerra Civil Espanyola, agafant un tren, dintre del tren que va agafar Perpinyà i que ja el treia de fora de Perpinyà, va escriure un text que em va dir el jurament de l'exiliat. Deixeu-me que us recordi algunes de les frases d'aquest jurament de l'exiliat que crec que cobren tota la vigència i ens refresquen el per què, la raó per la qual ens hem de preparar. Deia Rovira i Virgili, en aquell tren que el duia a l'exili, sortint també de Perpinyà, i no estava sol, tristament. Deia, enmig del present desolat i tràgic, poso la meva esperança en els dies que vindran, en el dret que triomfarà, en les llibertats que es restabliran, en la llengua que persistirà. No em descoratjo, no renuncio, no deserto. De la màxima dissort sortirà el definitiu redreçament de la nostra història, si els catalans sabem aprofitar les duríssimes lliçons que hem rebut. Catalanes, catalans, preparem-nos! Visca Catalunya lliure! Visca!